EA3 Radio Charlie Hotel. Aquest conjunt de lletres i números és la identificació d'un radioaficionat com el Josep, des de jove que connecta amb llocs llunyans del planeta amb la veu o a través del codi Morse. En aquest repte ha arribat a compartir conversa i a practicar idiomes amb gent molt diferent. Jo que recordi, el que no me'n recordo és de l'indicatiu amb aquell senyor que ja és mort, el Henry Kissinger. Però després ho vaig veure amb una revista que venia fulano amb el seu indicatiu, ah, però si amb aquest vaig fer comunicat jo. Des d'aquesta seu, la del Radioclub Vallès és des d'on cada any organitzen aquesta fira, el Mercaham, l'única d'aquest tipus a l'Estat. Per aquí hi passen una bona part dels 4.500 radioaficionats catalans, col·lectiu que s'ha aliat amb les noves tecnologies per impulsar la seva activitat tradicional. Que és l'experimentació de l'electrònica, de la construcció d'antenes, que tu fas tu mateix, i després amb internet ens hem anat complementant, que ens ha sigut un benefici també per nosaltres, perquè hem quedat els que realment ens agrada la radioafició. Els radioaficionats tenen una vocació de servei públic que ha estat vital en situacions com el terratrèmol del Nepal, on amb les xarxes de telefonia i internet interrompudes van servir de mitjà per coordinar els rescats de la població. Per això acaben de firmar un acord en aquest sentit amb la Generalitat. Automàticament em posaria en una freqüència determinada i jo, com a radioaficionat, comunicaria al centre de control que ja soc fulano de tal, soc ja 3 Alfa Yankee Romeo, i doncs hi ha una emergència a tal puesto, que a partir d'aquí jo, la meva funció serà només la comunicació, és a dir, jo li diria a l'alcaldessa o a l'alcalde, comunica el que vols fer. El repte del col·lectiu, però, és atreure gent jove a un món on a partir d'uns 150 euros i amb la llicència d'operador ja es pot començar a parlar amb tot el món.